Hola a tots, gràcies per vindre. Avui tenim una xerrada molt, molt interessant que crec que tindria que estar sempre present a totes les WordCamps. Avui l'accessibilitat és un tema dels grans desconeguts i poc usat. Avui tenim aquí a Vincent, que és un expert consultor d'accessibilitat digital. A més, és expert en ciències de la visió. Ell, a més, també és una espècie d'evangelitzador per totes les WordCamps, que, bueno, innombrables les que ha estat i ha anat exposant el seu missatge. Insisteixo, tindria que ser una xerrada obligatòria en totes les WordCamps, no? Ell també fa esdeveniments gratuïts com el WP Accessibility Day i, bueno, són coses més, a part que jo he estat aquests dies abans de conèixer-lo i anat mirant els seus vídeos i anat mirant la seva web i m'ha semblat un món superapassionant, no? Avui ens vindrà a parlar de 10 més 2 bàsics d'accessibilitat i, bueno, jo almenys superemocionat que estigui aquí a Barcelona. Gràcies per vindre. Un fort aplaudiment. Gràcies, Jordi, per la presentació. Gràcies a tots per vindre. I bé, estic molt, molt content de vindre avui aquí a Barcelona i poder fer una xerrada en valencià. És la primera vegada que parlo en valencià a una WordCamp. Sí. Em presente. Jo soc Vicent Sánchez, consultor d'accessibilitat, tinc un doctorat en optometria i ciències de la visió i quan jo em dedicava a ciència era un tio seriós, amb ansietat, síndrome de l'impostor i totes aquestes històries. Ara tinc el monyo un poc més llarg, un poc més desenfadat, a fer punyetes. Soc ambaixador de Herbaiola Networks, a qui vull agrair el recolzament per a poder vindre a la WordCamp i donar-vos aquesta xerrada. Sense la seva ajuda seria difícil. I vull aclarir una cosa. No sóc director de TV3. El dijous mateixa em van mencionar a un tuit amb una coneguda periodista de TV3. No sóc jo, no sóc família, no conec. Però jo he vist molt TV3 i m'ha influït molt, per això aquesta xerrada veureu algunes de les coses que se m'han quedat gravades en la ment i algunes de les meves passions. Em podeu trobar a vicentsanchez.com, a la meva comunitat d'accessibilitat, accessihub.es, i al meu canal de YouTube conjunt de terroristes d'accessibilitat digital, equipoa.digital, amb José Humanes. Allà, anem cap avant. Accessibilitat. L'accessibilitat és molt important. No cal que insistisca totes les vegades que parli. Però vos ho explicaré amb un poema. Aquest poema té dues paraules. Tu, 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 tothom. L'accessibilitat és bona per a tothom. He posat sempre, després d'algun d'aquests títols, una cita. En aquest cas, el creador de la web, Tim Berners-Lee, té claríssimament clar que l'accés a la informació de totes les persones, independentment de la seva discapacitat, és una qüestió fonamental per a el que és la web. I quan parlem d'accessibilitat, hi ha moltíssima gent que considera que és una qüestió o bé de codi i de disseny. Per a mi això és massa simplista. Em recorda un poc aquesta frase de Carmen de Mairena: jo sóc elegant per darrere, el codi, per davant, el disseny. Aprofito també per a reivindicar la figura d'aquesta dona que va viure una dictadura i amb el canvi a la democràcia no va poder viure dignament la seva identitat. I damunt, veïna d'aquí de Barcelona. Doncs bé, realment l'accessibilitat depèn del codi, del disseny i del contingut. No he trobat millor emoji, però més o menys se m'entén. Doncs comencem amb la xerrada. 10 més 2. Qui coneix 10 més 2?
Val. Com no vull abusar del copyright, ho farem així, amb colorets. Punt número 1. Idioma. No existeix idioma que no pugui ser mal interpretat. Afegeix jo, sobretot si l'idioma del text no correspon amb l'idioma en què pronuncia el lector de pantalla. I tingueu aquí una demo de com llig la web de la WordCamp un lector de pantalla. La web està en català, però el lector no sé si ho llegirà bé del tot. Tira-li. Aprendre dos d'ells per aprendre i per descobrir nous ells. Nus can secs. Altres formes d'utilitzar WordPress. Compartir dos d'ells per compartir con XMX. Experiències. Anècdotes i també per aportar el teu gran de sorra per a WordPress. Gaudir dos d'ells plens d'abracades i d'encaixades de mans. Abracades. Una trobada entre companys i col·legues de professió que enriqueix a tothom. Tothom. Això em va encantar. M'ha arribat a la patata. Doncs bé, ens quedem com... No entiendo nada. No s'entén res. És important definir l'idioma en el que està redactat el contingut del web. I, molt poc de codi, s'indica i dalt. HTML, lang, igual a K. El llenguatge del contingut és català. Cal fer trastocar el codi per a indicar el llenguatge de la pàgina en general? Afortunadament no, perquè a WordPress, opcions, idioma del lloc, català. Ja ho posarà a totes les pàgines. Però fixeu-vos un momentet en la cinta de l'acreditació. Què diu? Code is poetry. Si a la pàgina de la WordCamp volem afegir aquesta frase, hauríem de dir-li, això sí que s'ha de fer en codi, que aquest paràgraf, el llenguatge està en anglès. Si ho volem localitzar un poquet més, doncs, code is petri. Podem, fins i tot, indicar l'idioma d'una paraula en concret. I si algú no recorda el petri tenia el petri monopatí i el petrifax. Vos recordeu, veritat? No sóc jo el més bellanco de la sala amb aquestes coses? Val. Segon punt. Estructura. Per Aristòtil, el de veritat, el de la sèrie, no. El de 10 més 2, no. A força de construir bé, s'arriba a bon arquitecte. Barcelona, arquitecte... Tiqui, tiqui, tiqui. És que som molt fan de la Chanel. Barcelona arquitecte, Gaudí. Enteneu per què no puc fer la xerrada a València? L'originalitat consisteix en el retorn a l'origen. Així doncs, original és allò que torna a la simplicitat de les primeres solucions. Simplicitat, solucions. Parlem d'estructura, que millor que aquesta imatge. Esperàveu la Sagrada Família, però no. Què és això? Una maqueta d'estudi de distribució de pesos que li servia a Gaudí per a dissenyar les seves estructures i els seus edificis. Això, a mi, em recorda un wireframe, d'alguna manera. Imaginem que això és un wireframe d'un web normal i corrent a dia d'avui. Diferents seccions, diferents columnes, etc. Si volem veure mòbil, queda un poquet xicotet. La lletra serà xicoteta, serà difícil de llegir. Si ampliem, tindrem poc camp de visió per anar llegint. Haurem de fer scroll en horitzontal i en vertical. Red flag total. L'scroll només en una direcció i a poder ser en vertical. Si li demanem que s'ajuste, què passa? Que sí, s'ajusta, però el text va ser difícil de llegir. Què ens deia Gaudí? Retorno als orígens. Orígens en arquitectura, griegos, romanos, son todos humanos. Mientras vivieron, pues bueno, dórica, jónica,
Corintia, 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 Corintia. Coneixeu els bistecs? Per favor, digueu-me que sí. Per a qui no conega les bistecs, va ser un grup d'electrodisgusting d'aquí de Barcelona. Molt divertides. Doncs bé, disseny en columna. Si aquest wireframe canvia la seva disposició a una columna, el contingut s'adapta al dispositiu. Per tant, vull que vos quedeu amb tres conceptes referents a, d'alguna manera, a l'estructura. Mobile first, pensar primer en els mòbils. Responsive design, que el contingut s'adapti al tamany de la finestra o del dispositiu. I accessibility ready. Consultoría rápida y gratuita sobre kit digital, que estoy un poquito hasta las narices y por eso lo digo en castellano para que así todo el mundo lo entienda y se quede grabado. Consejo gratis. En el repositorio de WordPress tenemos un filtro de características y podemos marcar la primera opción, preparado para accesibilidad, yes per accesibilidad. Esos temas los ha revisado un equipo y la revisión es para confirmar que cumplen con cierto estándar que he prometido que no iba a mencionar en la charla. Tanquem el paréntesis. Seguim. Capçaleres. Así yo normalmente digo encapçalaments, pero son capçaleres. Si el periodisme és encara una força cega, la culpa és del periodista. Eugenio María de Hostos, no sé qui és. Jo vaig fer una búsqueda així, una lectura en diagonal, perquè tots sabeu que ningú llegeix les webs, mirem en diagonal. És una cosa molt moderna, molt actual. Pues no, senyores, ni senyores. Una fulla de període de 1929. Hi ha capçaleres. Les capçaleres servien per a indicar en quin lloc de la pàgina començava cada notícia. I és el que ens serveix com a estratègia visual per anar buscant. Al web fem exactament el mateix, buscar la informació que ens està interessant. I sobre les capçaleres cal tindre en compte un parell de consells. Deuen organitzar el contingut. A la Wikipedia, per exemple, a la Wikipedia sobre Barcelona tenim una capçalera i dalt, Barcelona, la següent és així, geografia, localització, i aquesta taula de continguts, en realitat, són les capçaleres. Les capçaleres també han de descriure el tòpic o propòsit. Si tenim una capçalera història, dins d'aquesta capçalera trobarem subcapçaleres que segueixi aquesta temàtica d'història. I per últim, cal respectar la jerarquia. Tothom em diuen, sí, jo respecte la jerarquia. Com diria Palomino, mentira, mentira, mentira. I què és respectar la jerarquia? Fem un repàs. Tenim 6 nivells de capçaleres. La jerarquia no significa que hem de gastar l'H1, després l'H2, l'H3, l'H4 successivament, sinó que, per simplicitat, assumirem que només tenim una Q. L'estàndard HTML diu una altra cosa, però per simplicitat només n'hi ha una Q. La següent capçalera ha de ser un H2. Després d'aquesta capçalera, si necessitem una altra capçalera, podria ser un H2. Però aquí al mig deu haver-hi contingut. Si no hi ha contingut, no poden repetir capçaleres del mateix nivell. L'alternativa seria posar immediatament un H3. A aquest H3 li podria succeir un H4, si farà falta, o podrien tornar a pujar a un H2. Val? Més o menys això és la jerarquia de capçaleres. Text. Quan em pregunten com escriure, sempre responc una paraula alhora. Com caminar. Una pata, l'altra, l'altra, l'altra. Cal evitar les imatges de text. Què és una imatge de text? Això. Per què és una imatge de text? Perquè si amplia, es veuen els píxels. Ahí no hi ha text. No hi ha una informació textual. Nosaltres, amb la visió, interpretem que hi ha un text, però el contingut és imatge. Abans, quan no tenien la possibilitat d'incrustar fonts,
es recorria a aquesta tècnica, fer GIFs amb el text, amb la teua font diferent, tal. Avui en dia no cal. Això és un text real. Es busca la font i no cal recorrir a aquestes tècniques. A més, el text ha d'estar alineat a l'esquerre. Per què? Perquè és el sentit d'escriptura occidental. Els ulls estan acostumats a que la informació comença a l'esquina superior, l'esquina, no, el racó superior, esquerre. I això, si abans havíem vist gregos romanos, pues resulta que els egipcis ja ho tenien clar. Ells alineaven a la dreta perquè el seu sentit d'escriptura era al contrari que el nostre. Si al 1100 abans de Crist ja ho feien bé, per què gonades avui en dia ho fem mal? Per favor, un poquito per favor. I assegureu-vos que quan feu zoom fins al 200%, no desapareix informació o no se superposa i que no deu aparèixer un scroll horitzontal. Scroll vertical només. Així he incrementat tot més d'un 200%. Fixeu-vos que allà dalt, arxivo, n'hi ha una superposició, allà dalt, disseny, se superposa la icona per davant. Confirmeu què passa quan feu molt, amplieu massa. Quint, enllaços. Així la cita m'ha costat trobar. És perillós anar sol. Pren això. Algú ha jugat al Zelda? Pilleu l'acudit. El personatge es diu Link. I li diuen, toma esto. Clica aquí. A vegades les meves neurones són un poquet especials. Doncs bé, respecte als enllaços cal tindre en compte que s'han de poder identificar a colp d'ull. En aquest text, que l'extre de la web de la WordCamp, associació NOA és l'enllaç. Sí, hi ha un canvi de color, però depenent no es veu. Si el subratlleu, sempre es veu. I és la convenció bàsica de la web. No és obligatori al 100%, però és la millor pràctica per als enllaços rodejats de text. A més, és convenient que aquest text siga descriptiu. Feu clic així. Una persona que navega amb un lector de pantalla pot anar saltant d'enllaç a enllaç i escoltarà només el text de l'enllaç. Si només escolta, feu clic així, no entén què va passar quan fas el clic. Si escrivim, com està a la web de la WordCamp, associació NOA, doncs, val. Podríem millorar-ho com a protectora associació NOA. 6. Imatges. Mai llig, ves les imatges, Andy Warhol. Doncs, si no puc veure, hauré de poder llegir. I què he de poder llegir? El text alternatiu. Una foto de l'últim viatge a Barcelona. Això és en honor a la WordCamp Espanya, online. Si ho busqueu, ho entendreu. WordPress fa molt fàcil que afegim text alternatiu a les imatges. I si necessiteu orientació sobre com ha de ser aquest text, teniu aquest enllaç on hi ha una guia. 7. Multimèdia. Sempre ens quedarà WordPress TV. Ixa és la meva frase favorita, perquè m'agrada molt el passilleo. Bàsicament, el multimèdia requereix una alternativa textual. Si parlem només d'àudio, un podcast hauria d'anar acompanyat d'una transcripció del diàleg amb identificació de qui està parlant i la informació sonora. Si parlem d'un vídeo sense so, una animació, caldria o bé una alternativa textual o audiodescripció. Quina és més senzilla d'afegir? L'alternativa textual. Si parlem de vídeo, subtítols, audiodescripció, alternativa textual i a poder ser llengua de signes. Tècnicament, quines són les més senzilles d'afegir? Subtítols i alternativa textual. El Tomàtic. Està un poquet potxo, però se'n recordeu dels vídeos? Hola, Tomàtic. Soc el número de Super 8600 bla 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 bla. No s'entenia res. Què feien a la tele? Apareixia el text. Hi havia una transcripció del que estaven dient perquè entengueres. Doncs d'això es tracta. 8. Color. El color comunica, jutja i jerarquitza. A la web de la WordCamp, 2 dies. 5 de maig, Cotxeres de Sants. 6 de maig, Campus Ciutadella. El text et diu ben clar on és cada cosa.
per a reforçar aquesta comunicació, han modificat el color per a indicar-te, ei, són coses diferents, estan relacionades però són diferents. Tota la informació no textual ha de tenir un equivalent textual. Un botó de color verd. Què significa això? Una cosa bona o una cosa roïn? A Sinjar no li agradava el pebrot. Per a ell és roïn. Però si ha de ser una cosa bona, afegiu text, acceptar el color que reforça el missatge. Aquestes etiquetes, enganxines que alguns de vosaltres heu trobat, hi ha comunicació en forma de color, però també s'ha afegit forma. És una alternativa per a les persones que no veuen bé o distingeixen bé els colors. Nou, contrast. Cada any es fa un estudi dels errors que hi ha al top 1 million de pàgines web d'aquest any. Sempre, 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 el principal error és el contrast. Així la cita és fàcil. Catalunya, contrast mal, malamente, tra-tra, la Rosalia. Que està mal. La web de la WordCamp ho han fet fenomenal. Blanc sobre negre, contrast màxim, és llig. Si ho havien fet en negre, no es veu un pebrot. Però no és necessari posar blanc, es poden posar colors sempre i quan hi hagi un contrast adequat. Si comparem els tres, doncs, este és el que millor es veu, el que pitjor, i tenim tota una gamma de colors per a jugar. WordPress, si definiu un color de text que no contrasta bé amb el color del fons, vos donarà un avís. No cal que vos compliqueu massa amb les calculadores. Si voleu saber més sobre contrast, vos recomano la meva xarra de l'any passat a WordCamp Europe. 10. Navegació per teclat. Així ja té la marinera per trobar una cita. Camela. O era Camela o era Perales. Quan zarpa l'amor, pues bueno. El ratolí no és l'única forma de navegar per una web. Hi ha molta gent que utilitza el teclat. Teclat tabulador, principalment. Així teniu una demo. Intente comprar una entrada a la web de la WordCamp, només utilitzant el teclat. Això que veieu allà dalt és el focus del teclat que t'indica sobre quin element activaries ara el control. Jo vaig emplenant tots els camps. Spoiler, que se m'acaba el temps. Aconseguis comprar l'entrada. Per cert, aquest correu no és meu, no sé de qui és, me l'ha inventat. Espero no clavar-me en un embolic. Continue avant. 10 més 1. Això ja és el bonus. Tamany, text, tamany. TV3, quin meme. Doncs no me du les ulleres del prop. Se'n recordeu d'aquesta senyora, no? No hi ha cap norma sobre el tamany del text. És una llegenda urbana. I si no hi ha cap norma sobre el tamany del text, bueno, matise, hi ha una norma que ens diu el contrast, que depèn del tamany i el pes, però ja he explicat que això en una altra xapa que no era massa significatiu. Si recorrim a les ciències de la visió, de quan jo duia els cabells curts, a 40 centímetres els tamanys òptims de les lletres minúscules estan entre 1,4 i 14 mil·límetres. Després vos donaré la referència. I 10 més 2. Tipografia. I si posen la Comic Sans? I què feu tots per dins? Tampoc hi ha normes sobre tipografia. Oh, surprise! Hi ha recomanacions. Triar una tipografia llegible. Què és llegible? No ho sé ni jo. I tinc un doctorat. Resum d'estudis. Als anys 30, la gent llegia més ràpid, en estudis que es feien, text amb serifes. Als anys 60 no hi havia diferència, però si li preguntaven a la gent preferia llegir fonts amb serifes. Als anys 2000 no hi ha diferència, la preferència és sans. És allò al que estem acostumats. O sigui que uns consells per a triar correctament tipografies.
Trio fonts amb dissenys convencionals. Arial, Times New Roman, Verdana, Garamond, Calibri, esta és la de Google, la de Android, Ubuntu, Fira Sans, aquestes, no, aquelles són més fàcils. Caràcters diferenciables. Combineu, proveu conjunts de caràcters que de vegades són difícils de diferenciar. Si vegeu això de forma aïllada no queda clar quins són. I, per últim, que els detalls siguin grans. La E ha de tindre un ull proporcionat, una obertura proporcionada, la A també. Aquesta és molt difícil, i damunt és una forma que s'ha girat, hi ha moltes fonts que la P, la B, la D i la Q són molt similars. I ara que mire, ea, ea, puf, lagrimita del Nilo, noches en vela. És que també m'agrada Eurovisió i com és la setmana que ve, estic en hype. Els dos últims punts estan explicats a aquesta xerra de que vaig donar a WordCamp Saragossa. Per últim, treballeu amb pantalles, que si color de la lente, que si el brillo, no sé quantos, xiquets i xiquetes. I agrimetes, hidratació dels ulls. I això és el meu consell com a sanitari. I així acabe. Moltíssimes gràcies i un momentet, alguna pregunta més? Alguna pregunteta? Tothom és tímid o hi ha preguntes per fer? Sí? Bueno, si no, te n'enso jo una, que jo tinc unes ganes de preguntar-te coses impressionant. Llança, llança. Sí? Me repreia molt, que tinc calor. Què opines del dimoni Elementor, DB Builder i tots aquests a nivell d'accessibilitat? Això dona per una xerrada. Era aquesta pregunta, no? Això dona per una xerrada, dues, no sé què, diverses. Ah, vale, doncs quan la dones? A Cartagena parlaré d'Elementor. Són ferramentes. Les ferramentes no són massa responsables per si sí, hi ha una part de codi que és responsabilitat de la ferramenta, però després hi ha una part que és responsabilitat de qui està utilitzant la ferramenta. És com les pistoles, són bones o són dolentes? Depèn de com les gastes, no? Moltes gràcies. Una pregunta? Has dit que l'escroll horitzontal és dolent per l'accessibilitat. He entès que l'escroll horitzontal és dolent per l'accessibilitat. M'agradaria... L'escroll horitzontal és inconvenient per a llegir per a qualsevol tipus de persona. Perquè la forma que té el cervell de llegir segueix uns patrons. Uns patrons en els quals tu tens una amplada de text, el teu ull va fent parades de fixació, captura la informació, la processa, salta. Si tu tens una línia que no acaba mai, que has d'anar fent scroll, estàs entrant en conflicte amb el mecanisme de lectura. Hi ha persones que tenen dificultats inherents a l'hora de controlar els moviments oculars. Per tant, seria convenient no abusar de l'escroll horitzontal. Vale, però hi podria haver excepcions, tu creus? Sí, clar. Vull dir que no hi ha receptes universals al 100%. Poden haver excepcions, però si jo et dono a llegir el Quijote en una única línia en escroll horitzontal, mátame camión. Per exemple. Molt interessant la ponència. Gràcies. Deies que l'escroll horitzontal no és bo, però en cas de mòbil, quan fas zoom, sí que hi ha escroll horitzontal. És correcte això, no? Perquè quan fas zoom, la web un 200%, per nassos i scroll horitzontal. Bueno, passa. Ok. Amb el versió escritori sí que no té que haver-n'hi, no? En escritori és més difícil justificar que pugui ser acceptable. En mòbil es pot entendre, es pot entendre. Perfecte, merci. De res. Hola, bones. Hola. Jo tinc una pregunta una mica encarat a la gent quan utilitza una web amb discapacitat
Hi ha sistemes que s'utilitza el moviment ocular perquè tenen discapacitats físiques. Llavors, quan tu tens una web programada que es pugui accedir tota mitjançant el teclat, fa que aquests sistemes que permeten utilitzar-la amb el moviment ocular sigui més fàcil? Depèn de com funciona aquest sistema. Vale, però en general, les ajudes tècniques d'aquest tipus simulen un teclat. Per tant, si aquest sistema va movent el focus, sí, estaria bé. Però és molt relatiu, de totes formes. L'eye tracking també és tot un món, en si mateix. El resum és, si tu fas les coses de la millor forma possible, aconseguiràs una compatibilitat màxima amb totes aquelles ferramentes, hardware i principalment software, que esperen complir uns estàndards. Gràcies. De res. Alguna més? No teniu ninguna dubte més? No m'ho puc creure, eh? Perfecte, molt bé. No, això també està... Això està clar, però... Com que és un tema tan desconocido, no? Bueno, pues, si voleu, tanquem aquí, que si, sapigueu que el teniu a la vostra disponibilitat, per si algú ara surt d'aquesta sala i es troba que té 10 preguntes, pues el teniu a la sala de ponents a la vostra disposició durant una estoneta. Pues moltes gràcies, a mi m'ha encantat, eh? A vosaltres, gràcies.